Les gràcies per estar avui aquí, en aquest acte d'homenatge a en Daniel Cardona, el nostre referent, i seguint amb les paraules d'en David, voldria fer-vos una reflexió sobre el futur polític. Tots nosaltres tenim molt clar quin és l'enemic que tenim davant, tenim molt clar. Però es veu que entre els nostres compatriotes, conciutadans catalans, aquells que, com nosaltres, defensen la independència de Catalunya, sembla ser que no tenen clar qui tenim davant. Davant tenim un monstre. Un monstre que ens ha anat reduint i atacant al llarg de tota la història. Un monstre que farà el que faci falta per previure. La pregunta és, els partits polítics, els quals van liderar el procés que vam realitzar, tenien clar qui tenien davant? Jo crec que sí. Aleshores, ara hi ha taules de negociació, ara s'asseuen a parlar amb aquests partits, intenten rentar la cara sempre de l'esquerra espanyola i nosaltres tenim molt clar que sigui l'esquerra o sigui la dreta, quan és contra Catalunya sempre són els mateixos. Sempre. Per molt que intentin maquillar, per molt que intentin disfressar-nos aquests partits polítics, davant sempre tenim un enemic que, per fer previure la seva estructura d'estat, farà el que faci falta per minoritzar-nos, per eliminar-nos i per seguir mantenint-nos esclaus. Per què? Doncs perquè som una zona on es produeix, on som treballadors, on som persones que tirem endavant, que lluitem i a més som emprenedors. Doncs bé, aquest monstre, que alguna vegada ja us l'he ensenyat i que Goya va representar molt bé, aquest és Saturn devorant el seu fill. Això és una pintura negra, això és Espanya, això és l'estat espanyol. Aquesta estructura de famílies grandes d'Espanya que conformen l'estat i que controlen la judicatura, la fiscalia, la policia de l'estat, l'exèrcit, la policia i l'entorn polític, així com la majoria de les empreses de l'IBEX. Van entrant, van sortint, es van passant. Aquest és el drac, nois, aquest és el drac. Aquest és el nostre drac. I contra aquest drac, que no té cap mena de complexa a l'hora de torturar, a l'hora de matar, a l'hora d'empresonar o de facilitar atemptats terroristes, doncs no podem oblidar què tenim davant. Pretenen que ens oblidem de què tenim davant. A nosaltres, que som els nacionalistes, els patriotes, que ens diuen de tot, així no, hem de ser gent de pau, aquesta no és la via, som massa radicals, però és que no teniu clar què tenim davant. Li preguntem a les víctimes de les Rambles. Què passa, que el CNI no sabia el que estaven preparant? Ho sabien o no ho sabien? Si els van monitoritzar i els van seguir per tota Europa. Que no tenim clar els ulls que han perdut conciutadans nostres? Testicles? Els pals que vàrem rebre l'1 d'octubre? Els pals que vam rebre el 18 d'octubre a Urquinaona? No ho tenim clar? No tenim clar que encara hi ha gent a la presó? Una pregunta. Ara, en el PSOE, els nens guapos, l'Espanya buena, els de la ceja. Doncs bé, aquests de la ceja, l'Espanya buena, on estaven després del 17 d'agost?
Quantes manifestacions es van fer a les ciutats d'Espanya en solidaritat dels catalans? Oh, quant amor que hi ha envers nosaltres. El problema és que ens disfressen aquesta Espanya per seguir mantenint-nos en un estat d'esclavitud. En aquest estat d'esclavitud i de submissió total i absoluta envers Espanya. Per què? Per falta de caràcter. Per falta de valentia. Des d'aquí volem llançar un missatge. Un missatge a tots aquells independentistes que realment s'estimin Catalunya. A tots aquells independentistes que vulguin veure la llibertat del nostre país. I no que passi com ha anat passant al llarg de la història. Que des de la Setmana Tràgica, les dictadures del Primo de Rivera, del Franco, han anat exterminant, matant, eliminant qualsevol dissidència dins del poble de Catalunya, qualsevol resistència. Què us penseu? Que ara no ens pelarien a tots si poguessin? I la pregunta és, ara mana el PSOE. I quan mani el PP en Vox? Millor? Sí, però què passarà? Què passarà amb els catalans? Aquest és el problema, senyors o senyores. Aquest és el problema que tenim. Nosaltres sabem quin és l'enemic, perquè ens han seguit, ens han perseguit, ens han fet fotos, ens tenen monitoritzats, ens controlen, són víctimes de denúncies, però és que el que és encara més fotut és que expliquem això, ho diem, fem front i a sobre els nostres ens ataquen. I aquest és el problema. Oh, és que sou molt radicals. És que el monstre no és radical? El gal? El van fer amb els que esteu sentats a la taula, Torturadors! Assassins! Aquest és l'enemic, no pas nosaltres. I a sobre ens hem de veure al Twitter i altres xarxes socials atacats, o fins i tot al carrer ens venen a dir oh, feixistes, tal qual. Feixistes? Que el Sinn Féin era feixista quan s'enfrontava a l'imperialisme britànic? Doncs nosaltres representem aquesta essència nacionalista. Som gent de carrer, aquí no hi ha ningú que vingui d'una superfamília, d'una oligarquia política. Som treballadors, bancaires, com tots vosaltres, que ens aixequem a les 4 o 5 del matí per tirar endavant la família. I que l'amor que tenim per Catalunya fa que estiguem aquí. I que estiguem sempre on faci falta. Ajudant a compatriotes que els han engarjolat. Ajudant-los. Donant suport als nostres joves que van demostrar molta més dignitat, orgull i almenys que el futur que ve ens va deixar clar a molts de nosaltres que saben quina és la via, saben quin és el camí, perquè sent dòcils, baixant el cap, no, som gent de pau. Evidentment que hi ha persones d'Espanya que són bona gent, evidentment. Molts de nosaltres, pares nostres, familiars, tiets, són d'Espanya, evidentment. Però nosaltres estimem Catalunya. I volem que Catalunya, que és una identitat diferent de l'espanyola, que és un poble diferent de l'espanyol, que té una llengua, una cultura, una història pròpia, sigui. Perquè malda per ser. Perquè fa més de 300 anys que vol ser. I des del 1640, que va ser república, vol ser. I farem que sigui així. Fa un any vàrem estar aquí, homenatjant el nostre referent, en Daniel Cardona. I vàrem dir que ens feia falta una plataforma política per donar sortida a aquesta necessitat, a aquesta voluntat del poble de Catalunya d'existir. Aquesta plataforma política
no és una plataforma política que es faci pensant en projectes personals. Nosaltres no som salvapàtries, estimem Catalunya, per això estem aquí. El nostre amor a Catalunya és el que ens mou. No ens mou el creixement personal professional dins del món de la política. Què en pensava en Cardona d'aquests polítics? Què deia d'aquests polítics que feien de la política el seu modus vivendi, que és tan típic a Catalunya? Cambonisme, pujolisme i ara Esquerra, perquè Esquerra vol fer exactament el mateix. Aleshores, què hem de fer? Seguim abaixant el cap, canviant de llengua? No passa res, no diguis res, calla, calla. O fem front. I fer front no és ser pas feixista, ni nazi. Fer front és defensar-te. Defensar allò que ets. Som imperialistes els catalans? O som una identitat minoritzada i petita que malda per sobreviure? I a sobre ens venen aquesta història. No, és que sou uns imperialistes, uns nazis, uns supremacistes. No ho som pas. Doncs bé, des d'aquí, fer-vos partíceps del que hem fet. Hem creat un partit polític, l'hem fet per Catalunya, l'hem fet per als catalans, no per una persona o no. Aquest partit polític està pensat per tots. Farem i volem fer-vos partíceps a tots. A tots. Que totes aquelles persones que vulguin la independència de Catalunya, que vulguin treballar per assolir aquest projecte, puguin ser partíceps i apropar la democràcia a les persones, a tots i cadascun dels sectors que conformen la nostra societat. El primer sector, el segon sector, el tercer sector, pagesos, pescadors, la indústria, la gent gran, les escoles, les residències per als avis. Hem de cuidar la nostra gent gran. Volem, a més, fer partíceps d'aquest projecte aquestes persones, que són les que millor coneixen quines són les seves necessitats. I farem nostra una metodologia, un sistema de democràcia, que són els nuclis d'intervenció participativa, perquè el que volem és que els catalans, igual que vàrem fer l'1 d'octubre, que ens vàrem organitzar entre tots, que vàrem dir a les 4 del matí hem d'estar a l'escola, qui dormirà a l'escola durant la nit, jo portaré cafè, jo portaré pastes, jo portaré un pastís, jo faré això altre, i entre tots nosaltres ens vàrem organitzar. Vàrem recuperar l'esperit d'aquells segadors que el 1640 van fer possible la primera república de Catalunya, en Pau Clarís. Doncs aquest és el projecte. Convidem a tots els nacionalistes, convidem a altres grups, convidem a associacions, grups polítics, que vulguin realment la independència de Catalunya i no pas gestionar les escorrialles d'una autonomia desposseïda de qualsevol poder o essència. Aquelles persones que vulguin que Catalunya sigui lliure, a participar i a fer seu aquest projecte. Des d'aquí els convidem, perquè ens calen nous lideratges. Creieu que farem alguna cosa amb els polítics actuals? Sincerament. Doncs bé, visca Catalunya, visca Renaixença i visca el